Mai m'hagués imaginat que després de tants anys de ser client d'aquest negoci, finalment acabés sent part de la meva vida. Recordo com de petit vaig créixer entre els camps que cultivaven els meus avis i com em van ensenyar a estimar el que ens dona la terra. Sempre he treballat per portar el millor del camp al nostre barri. I ara ho vull compartir amb tothom.